Com cada any, el repic de les campanes serà un dels actes més destacats de la Festa Major de Sant Bartomeu. La festa s'ha convertit en un clàssic del calendari d'actes de l'estiu i aquest any arriba a la 26a edició. Hi haurà activitats per tots els gustos, des d'excursions guiades pels cingles fins a sopars amb espectacle, ball, festa de l'escuma nocturna, havaneres i fins i tot un concurs de pintar samarretes. I clar, un pregó, en aquest cas protagonitzat per l'Albert Benzacrí. La festa està impulsada pels Amics a l'Ermita, una construcció documentada des del romànic i arriba pocs dies després de les festes majors de Bigues i de Riells i quan encara falten les celebracions d'altres barris.